tarda a tothom. Josep, si vols, doctor Jules, si vols posar-te aquí al costat. Bona tarda a tothom i moltes gràcies per ser-hi de nou aquí. I sobretot tinc el plaer i agrair al doctor Josep Julve de l'Institut de Recerca de l'Hospital de la Santa Creu i de Sant Pau per ser-hi amb nosaltres i compartir el que és la recerca que ell està fent per tal de lluitar senzillament contra una de les manifestacions més importants que tenim a l'hora de detectar una malaltia, que és la inflamació. El doctor Julve fa molts anys que està treballant en aquests àmbits. Ell sobretot ell és investigador a l'Institut de Recerca de Sant Pau i la seva recerca està sobretot centrada en treballar sobre el que són l'àmbit dels lípids, l'àmbit del que serien tots els greixos i per tant tot el metabolisme energètic i tot allò relacionat amb les manifestacions i amb les complicacions que senzillament tenen algunes malalties concretes com pot ser l'obesitat, com pot ser la diabetis mellitus, i sobretot en les seves manifestacions, com per exemple pot ser el fetge gras que no per efecte d'alcohol, ja sabem que el fetge pot tenir els problemes derivats de l'alcohol, però hi ha altres persones que, en fi, que per X raons tenen el fetge gras i totes les complicacions que té això, o les cardiomiopaties. Llavors, ell ha dirigit diverses tesis doctorals, ell publica evidentment en tot l'àmbit científic i és reconegut en aquest àmbit de manera especial. Bé, quan parlem del tema de la inflamació, el que era la inflamatio dels antics, doncs nosaltres podem veure diverses qüestions. Una de les primeres qüestions que jo voldria dir és que poder arribar a comprendre què és la inflamació és senzillament el resultat de que moltes persones al llarg de la història senzillament s'han fixat en intentar comprendre el perquè de la inflamació. De fet, la primera referència que nosaltres tenim és senzillament del segle I després de Crist, d'Aulo Cornelio Celsus, que senzillament ell ja va amb una de les seves obres que era de Medicinae. Senzillament ell ja va explicar els que eren els elements fonamentals que caracteritzaven el que era la inflamació. Elements que avui dia continuen sent fonamentals. Per tant, estem parlant del segle I després de Crist. Aquests elements com són la calor, la dolor, el que és el rubor, o sigui, l'envelliment i el tumor, que és la tumefacció. Després, en el segle XIX, hi ha un altre estudiós, alemany, Virchow, ja va fer una cinquena característica del que era la inflamació, que era la pèrdua o la disminució de funcions d'un determinat, un peu, una mà, un braç o el que sigui. Per tant, la inflamació, per poder comprendre i poder arribar a entendre què és i el per què, senzillament ha tingut una llarga història. En el segle XVIII, un cirurgià escocès, Hunter, ja va descriure alguna de les seves característiques. Després, en el segle XIX, el rus Menchikov o aquest mateix Paul Virchow, o després ja en el segle XIX, Paul Ehrlich i aquest científic rus Menchikov, senzillament ja van poder descriure la íntima relació que existia entre el que eren els processos inflamatoris i tot el que eren els factors cel·lulars. De fet, per Paul Ehrlich, senzillament tots dos, Menchikov i Ehrlich, senzillament el 1908 van tenir el Premi Nobel de Medicina per aquesta qüestió. Quan va haver-hi un salt veritablement molt important
important ja va ser en el segle XX quan un científic anglès, Thomas Lewis, senzillament ja va, a partir de diverses proves que ell va fer, sobretot amb el tema de diversos compostos químics sobre la pell, ell va poder veure i va poder arribar al que era la histamina. I evidentment a partir d'això tots coneixem això de les antihistamines o de les antiinflamatoris. Els antiinflamatoris que tots coneixem i a tots quan hem tingut un problema ens han receptat al nostre metge venen fonamentalment de la descripció d'aquest estudiós Thomas Lewis de la histamina. Bé, per tant, la inflamació, i el doctor Julve ja s'explicarà concretament de la recerca que està fent sobre el que són doncs unes molècules concretes per lluitar contra unes inflamacions provocades per obesitat, concretament per obesitat i per aquest tipus de diabetis, abasta senzillament moltes disciplines alhora, és a dir, perquè essencialment s'està parlant de biologia celular, s'està parlant de bioquímica, s'està parlant de patologia i de manera concreta, quan parlem d'inflamació estem parlant de cèl·lules individuals, parlant de mitjancers químics, estem parlant de immunofarmacologia, estem parlant de malalties inflamatòries, de histologia o per exemple tot allò que té que veure amb models animals, per tal de comprendre la malaltia. Per tant, avui dia comprendre la inflamació afecta el que és la biologia, afecta el que és la medicina, afecta el que és la recerca bàsica i a la recerca translacional, és a dir, de tot allò que nosaltres estem aprenent i estem experimentant en les persones que estan, per exemple, en un determinat hospital després es pugui traslladar o fins i tot a la indústria, perquè evidentment tots aquests experiments, totes aquestes recerques, senzillament a la fi, tenen que tenir una traducció perquè a nosaltres ens arribin aquests antiinflamatoris, etc. Com tots sabem, la inflamació és un procés que en un primer moment, i això sempre s'ha descrit així, és una reacció natural contra determinades malalties. El problema està en que senzillament, com això està relacionat íntimament amb el que és, en molts casos, amb el sistema immune, i el sistema immune veritablement és molt complex d'entendre, de vegades senzillament aquest sistema immune senzillament es torna contra la mateixa persona i provoca que en lloc de defensar la persona està atacant a la persona. I per tant, aquest és un dels grans reptes, sobretot amb el que són determinats tipus de malalties com poden ser les artritis reumatoides o el que tradicionalment es deia com a reumes i això. Per tant, avui estem davant d'un tema complex, però que està molt present en moltes de les nostres llars. I per tant, en aquest sentit, doncs agraïm molt al doctor Julve que avui estigui amb nosaltres. Ell repeteix, perquè ja fa temps que va venir aquí amb un altre cicle de xerrades, a poder compartir els seus coneixements i compartir aquesta recerca que ell està fent. Tots vostès tenen, ja sabem, el chat per fer preguntes i després doncs farem un diàleg i jo li traslladaré les seves preguntes. I això. Per tant, doctor Julve, més que gràcies i gràcies a tots vostès. Tan sols dir-los que la propera setmana, donat que hi ha el pont, senzillament no hi ha la conferència, la propera xerrada serà el dia 14 de desembre. I també ja les anuncio que a partir del mes de gener, durant el mes de gener, febrer i març, continuarem amb aquest cicle de salut global. Per tant, moltes gràcies a tots vostès, moltes gràcies a tots vostès. Com deia, moltes gràcies per la presentació tan amable i moltes gràcies, benvinguts tots a aquesta xerrada. Us explicaré la nostra experiència en el laboratori, en l'Institut de Recerca.
en el paper d'unes formes derivades de la vitamina B3 i el seu paper en concret antiinflamatori d'aquestes molècules en models experimentals d'obesitat. Anava també a introduir els diabetes mellitus, però els he hagut d'eliminar perquè s'allargava massa l'exposició. L'exposició està estructurada en quatre parts, una introducció breu, un estat de la qüestió en relació als precursors de NAD, que són la nicotinamida de dinucleòtid, té formes precursores, és un derivat directe de la vitamina B3 i el seu paper en les malalties inflamatòries. La nostra experiència particular en una d'aquestes molècules precursores de NAD, que és la nicotinamida, que és una forma de vitamina B3, sobre una malaltia inflamatòria crònica, que és l'arteriosclerosi, que és la base mecanística de les malalties cardiovasculars en pacients en risc, i després les conclusions principals de l'estudi. Bé, nosaltres treballem en el context de la diabetes i la diabetes esdevé una epidèmia i l'obesitat i el sobrepès és un factor de risc molt important d'aquesta patologia. Es diu que és una patologia complexa en tant que es combina, en la seva manifestació es combinen aspectes, factors genètics i també ambientals o comportamentals. La diabetes i l'obesitat tenen en comú que tenen la senyalització de l'insulina alterada i això es tradueix o resulta en canvis en diferents components d'una síndrome que se li diu síndrome metabòlica, en el que es basa en l'aparició d'una dislipèmia, un estat proinflamatori crònic que persisteix durant tota la manifestació de la malaltia i hipertensió arterial. Tot això alhora s'acostuma a associar-se a una elevada incidència de malaltia coronària i després també que són d'alguna manera definida com a malaltia de dany en els grans vasos, macrovascular se li diu, però també té efectes a nivell microvascular que poden arribar a conduir a infarts cerebrals. En les últimes dècades s'ha investigat un munt de molècules, però en particular es va revelar que moltes patologies de tipus metabòlic com l'obesitat i la diabetes, però també en altres tipus de malalties, que hi havia en diferents teixits diana, teixit adipós, artèries, etc., una disminució molt significativa del contingut en NAD, que és la nicotinamida dinucleòtid. Em referiré a NAD a partir d'ara per abreviar. Això s'ha pogut comprovar no només en models experimentals animals, sinó també en alguns casos, el puntejat blau es veu molt malament, però amb el puntejat blau també s'ha pogut comprovar que aquest tret característic també es reprodueix en humans. Per què és important el NAD? El NAD és important no només per la seva capacitat de reduir-se i acumular electrons que són utilitzats en la cadena respiratòria per la síntesi d'ATP, sinó que també se l'ha involucrat en altres processos fisiològics com la inflamació, la divisió celular o el metabolisme energètic, independentment de la seva capacitat de síntesi d'ATP. De NAD n'hi ha diferents fonts, que són les que comentàvem, formes precursores, que són derivats de la vitamina B3, que són d'una banda el mononucleòtid de nicotinamida, que és d'alguna manera la forma biodisponible immediata de NAD, en la síntesi de NAD. Es pot sintetitzar aquest mononucleòtid de nicotinamida, es pot sintetitzar a partir del ribòsid de nicotinamida, però també, encara que més difícilment, de la pròpia nicotinamida o de l'àcid nicotínic.
Una vegada aquest mononucleòtid de nicotinamida és sintetitzat a partir dels seus precursors, és immediatament convertit en NAD i aquest NAD, com deia abans, pot arribar a alimentar en electrons la cadena respiratòria per la producció d'ATP, però també pot actuar de coenzim d'una sèrie de proteïnes reguladores que estan involucrades en diferents processos cel·lulars, entre ells l'inflamatori. Una d'aquestes proteïnes reguladores són la família de les sirtuïnes, en particular la sirtuïna 1 catalitza aquesta reacció d'acetilació utilitzant NAD com a coenzim, generant-se un producte d'acetilat, desacetilat, se li retira un grup acetil, i generant-se nicotinamida i acetil-ATP ribosa com a subproductes. Aquesta reacció és molt important perquè marca la funcionalitat de les proteïnes sobre les quals ha actuat la sirtuïna. Entre diferents tipus de proteïnes reguladores, aquesta diapositiva en reuneix unes poques, algunes involucrades en el metabolisme energètic i la sensibilitat a la insulina, però d'altres involucrades en la regulació dels processos inflamatoris, com és la via de senyalització governada per l'NF-kB. Estudis previs històrics ja demostraven que una d'aquestes formes precursores de NAD, l'àcid nicotínic, tenia efectes favorables no només en reduir els lípids, sinó també en reduir els events cardiovasculars. Sembla ser que en els estudis humans no, l'administració d'àcid nicotínic no ha estat satisfactòriament efectiva en reduir el risc cardiovascular residual després en pacients, diguem-ne, posttractats amb estatines. I, a més, el fet que provoca efectes adversos ha fet que hagi estat discontinuat no només pels metges, sinó també per el fet que els pacients deixaven de prendre-s'ho. Malgrat tot, l'àcid nicotínic, en models experimentals, avaluant directament l'àrea de la lesió arteriosclerotica, es va observar que disminuïa significativament l'àrea de lesió arteriosclerotica, que es visualitza en aquesta diapositiva, en aquesta imatge, com a l'àrea que veieu marcada de color vermell, en comparació a la situació control, en el que hi ha un engruiximent de la íntima, de la paret arterial, en aquests ratolins. I això es pot quantificar. A banda de l'àcid nicotínic, i donats aquests efectes adversos que té i el fet que doncs, era discontinuat per part de pacients, es va proseguir la investigació mirant de trobar altres formes precursores de NAD que fossin diferents a l'àcid nicotínic i no tan tòxiques, o que no produïssin efectes adversos tan dolents com el de l'àcid nicotínic. Haig de dir que no és en totes les persones que passa, però això ha fet que hagi estat desestimat en certa manera. Una d'aquestes, en l'última dècada, el mononucleòtid de nicotinamida va ser reportat que actuava favorablement sobre la funció vascular, millorant-la, en un model animal de ratolins que s'havien deixat envellir moltíssim. I aleshores, el que provocava l'administració d'aquest mononucleòtid de nicotinamida, i es va demostrar que era a través de l'augment d'augmentar el contingut de NAD en aquest teixit, era doncs, tenir un efecte favorable sobre la funció vascular a través d'una millora de l'estrès oxidatiu en aquests ratolins, millorant doncs, la lesió en aquests ratolins. El mononucleòtid el ribòsid de nicotinamida també va tenir efectes similars. Malgrat tot, els estudis no van demostrar que l'administració d'aquest efecte revertís a un efecte antiinflamatori clar. Només van poder demostrar que disminuïa l'estrès oxidatiu.
D'altra banda, aquestes molècules són molt cares d'obtenir i de purificar i és per això que el nostre grup va mostrar interès en començar la investigació amb una molècula que també fos utilitzada com a precursor de NAD, però que fos més barata. I de fet, sabem que ja s'administra com a coadjuvant o com a adjuvant amb diferents altres amb diferents productes del ram nutricional o cosmètic. Aquesta és la nicotinamida. La nicotinamida s'absorbeix fàcilment, entra en sang via oral, entra en sang ràpidament, on pot ser metabolitzada per la nicotinamida fosforibosiltransferasa, que pot convertir la nicotinamida en mononucleòtid de nicotinamida, el qual pot travessar a través de, ja s'ha descrit el transportador, un SLS18A2, el qual permet la translocació de la mononucleòtid de nicotinamida a l'interior celular, però també la nicotinamida pot, per difusió passiva, pot travessar la membrana celular i una vegada tots les dues formes, abans o després de la conversió, és a dintre de la cèl·lula, aquesta pot ser transformada en NAD i regular el metabolisme energètic a través, per exemple, o actuar a través d'altres funcions, a través de la regulació de les sirtuïnes. Tradicionalment, des de fa molts anys, a l'ANAM, i a banda d'altres propietats que no he descrit en aquesta diapositiva, té un efecte directe antioxidant a través del segrestament de radicals superòxid, que són espècies altament reactives. I d'altra banda, també se li ha atribuït un efecte antiinflamatori. I en particular, això s'ha revelat en estudis en els que la NAM resultava efectiva en combatre la dermatitis de curs inflamatori i desordres intestinals també de curs inflamatori. No és d'estranyar en tant que la deficiència de nicotinamida, o de vitamina B3 en aquest cas, té efectes, la seva absència té efectes molt greus en la inflamació de la pell i també causa desordres diarrea com a conseqüència d'inflamació de la mucosa intestinal. També se li ha atribuït un paper com a causa de demència. Val a dir que aquesta situació de deficiència de vitamina B3 és molt rara en les societats, en tant que no hi ha deficiència nutricional de cap mena i només es dona en situacions d'embruna actualment en el món. La nicotinamida, com deia, hi ha estudis que demostraven ja la seva utilització, per exemple, en cremes cosmètiques per combatre la manifestació de l'acné, de les manifestacions inflamatòries associades a l'acné, i també se li ha atribuït efectes antiinflamatoris en models experimentals de colitis, en ratolins, als quals doncs se'ls induïa la inflamació mitjançant l'administració d'extracte de sodi sulfat i es veia que en aquells ratolins que a través d'uns indicadors d'índexos d'inflamació intestinal s'observava que a mesura que el ratolí era tractat amb dosis creixents de NAM, més protecció tenia contra aquest indicador d'inflamació. No només en models experimentals, també això s'ha pogut comprovar també en humans, en pacients humans malalts d'una malaltia autoimmune intestinal, que és la malaltia de Crohn, l'administració de nicotinamida va també provocar una remissió de l'estat inflamatori dels intestins d'aquests pacients voluntaris al llarg del temps. A banda d'aquests estudis, en cap estudi s'havia relacionat si l'administració de nicotinamida podria tenir un efecte favorable sobre el desenvolupament d'arteriosclerosi. I l'únic que revisant la bibliografia trobàvem era que l'exposició de nicotinamida a cèl·lules del context vascular, com macròfags o cèl·lules del sistema immune, tenien un efecte
semblaven tenir in vitro, per tant, un efecte favorable, per exemple, induint doncs, la desaparició de les característiques proinflamatòries de macròfags, tot generant un canvi a cèl·lules amb un perfil més antiinflamatori i també remetent, doncs, disminuint la síntesi i secreció de citoquines inflamatòries, però també in vitro, repeteixo, un efecte també, a banda de l'antiinflamatori, també antioxidant molt potent. Un extracte d'aquests resultats es pot comprovar aquí, en el qual es mostra que en quantitats creixents de nicotinamida, que aquí s'abrevia com a NA, disminuïa la secreció de TNF-alfa, que és una citoquina proinflamatòria, i d'interleuquina 6, en dosis creixents. La nicotinamida, quin problema hi ha amb la nicotinamida? Com és que no és tan famosa com l'àcid nicotínic o com altres derivats vitamínics de la vitamina B3 i precursors, per tant, de NAD? Doncs per una sèrie d'estudis en els que mostraven que la nicotinamida, en certa manera, podria tenir in vitro un efecte inhibidor de la reacció catalitzada per la sirtuïna, aquella proteïna reguladora que he comentat fa diapositives enrere. De fet, in vitro, la nicotinamida en determinades concentracions actua com un inhibidor selectiu molt potent, inhibint, per tant, tots aquells efectes beneficiosos que poguessin venir derivats d'una activació de la sirtuïna 1. Però estudis recents dels últims anys demostren que in vivo la nicotinamida, independentment de que in vitro pugui d'alguna manera tenir aquest efecte inhibidor tan potent, in vivo aquesta nicotinamida semblava manifestar-se com un inductor de l'activitat sirtuïna i d'altres enzims consumidors de NAD i, per tant, actuar com un precursor, un candidat a precursor de NAD i per tant, resultar en els efectes metabòlics favorables atribuïts a les sirtuïnes o a altres proteïnes reguladores que estan controlades per NAD. Nosaltres vam repetir els estudis amb cèl·lules en els quals els induïem una inflamació mitjançant l'exposició amb l'hipopolisacàrid i els administràvem quantitats creixents de nicotinamida i avaluàvem l'efecte sobre l'expressió de diferents citoquines proinflamatòries, observant que en absència de l'inductor d'inflamació era, diguem-ne, la situació basal, en presència de l'agent inflamatori hi havia un màxim d'expressió i en presència de quantitats creixents de nicotinamida observàvem una disminució significativa d'oci dependent de la síntesi d'aquestes citoquines. Però bé, vam passar a avaluar l'efecte directe a escala in vivo. I quin model vam agafar? Ens vam plantejar la hipòtesi de que la nicotinamida, com a font de NAD, podria millorar la inflamació en un model d'arteriosclerosis animal, que són els ratolins deficients d'APOE, alimentats amb una dieta rica en greixos. El model experimental per avaluar l'efecte de l'inflamatori es mostra en aquesta diapositiva. Aquests animals són genèticament predisposats a desenvolupar arteriosclerosis massiva i aquesta predisposició es pot veure induïda per el consum d'una dieta rica en greixos que accelera el procés, podríem dir. Vam utilitzar, com he dit, com a model d'arteriosclerosis els ratolins deficients d'APOE, que són uns models que generen una hipercolesterolèmia molt elevada i en resultes augmenta l'arteriosclerosis. A l'edat de quan van ser adults, van ser randomitzats en diferents grups en funció del suplement de si eren administrats en diferents dosis de nicotinamida o no,
o no administrats, no? Amb nicotinamina no tractats. I al final de l'estudi, al cap d'un mes de tractament amb aquesta dieta i els diferents tractaments, es va avaluar l'arteriosclerosi i diferents paràmetres bioquímics i moleculars. Primer, però, havíem de demostrar que la nicotinamida efectivament entrava en l'organisme. I és el que es mostra en aquesta diapositiva. Es veuen els nivells de nicotinamida circulants, a més, bueno, que reflectien la dosi que prenien els diferents animals. Vam provar dos dosis diferents, una de dosis màxima, extreta de la literatura, i una de dosis més baixa per veure si l'efecte antiinflamatori que preteníem, que buscàvem, també es manifestava en aquest altre grup d'animals. L'administració de nicotinamida va provocar una reducció del pes corporal que en un altre estudi es va avaluar que era degut a un augment del metabolisme energètic i per tant una disminució en el grau de adipositat i no tenia efectes danyins sobre el fetge ni generava, aquí no es mostra, però no generava ni dislipèmia ni cap altre factor. Fins i tot millorava una de les transaminases associades al fetge estava significativament disminuïda en els ratolins tractats. El tractament amb nicotinamida, en l'esquema experimental que us he mostrat prèviament, es trobava associat a una disminució en l'àrea de lesió arteriosclerotica. Aquí veiem el ratolí, una imatge representativa de la zona proximal de l'aorta, en la seva entrada en el cor, en el que es veu un engruiximent de la íntima al llarg de tota la lesió, de la paret arterial. No s'acaba de veure el contrast de la coloració vermella indicaria l'acumulació de lípids en aquesta paret arterial. I en les imatges del costat es veuen dos imatges representatives de ratolins tractats amb una baixa dosis i una dosis alta de nicotinamida. I es veu que l'engruiximent, en la dosis alta sobretot, l'engruiximent de paret es veu significativament disminuït en comparació al dels ratolins controls. Això es pot quantificar i es va veure que efectivament, analitzant els diferents animals de cada grup, va donar una disminució significativa del voltant d'un 45% de l'àrea de lesió arteriosclerotica en els ratolins tractats. També en els ratolins tractats amb la baixa dosis. A continuació vam avaluar dos possibles mecanismes a través dels quals doncs la nicotinamida podia actuar en aquest paper antiheterogènic. Un d'ells era el seu, recordeu, el seu paper antioxidant. Es va analitzar la susceptibilitat o la susceptibilitat a l'oxidació que mostraven les lipoproteïnes heterogèniques que estan involucrades en el desenvolupament de la lesió arteriosclerotica en aquests ratolins, comparant els ratolins tractats amb nicotinamida en diferents dosis amb els ratolins controls. I es va veure que aquells ratolins que estaven tractats amb la màxima dosis van presentar una susceptibilitat inferior a oxidar-se, les lipoproteïnes heterogèniques dels ratolins tractats amb la dosis més alta de nicotinamida van presentar una susceptibilitat a oxidar-se menor que aquí estaria doncs, cada dia més protegits contra l'oxidació que els ratolins no tractats. Curiosament, com us he comentat abans, els ratolins que van ser administrats amb la dosis més baixa de nicotinamida no van manifestar aquest mateix patró. Les seves no HDLs heterogèniques, les seves lipoproteïnes heterogèniques, no van mostrar una protecció contra l'oxidació tan gran com les lipoproteïnes heterogèniques que tenien el grup de ratolins tractats en la dosis més alta. La qual cosa semblava indicar que probablement aquest no era el mecanisme comú que estava al darrere de la protecció contra el desenvolupament d'arteriosclerosis en aquests ratolins.
De totes maneres, igualment, per demostrar el paper antioxidant directe sobre les lipoproteïnes, vam fer proves in vitro en les que en les dosis creixents més augmentades de nicotinamida provocaven un desplaçament en la corba d'oxidació de les lipoproteïnes, que descriuen aquest fenotip característic. S'observava un desplaçament cap a la dreta, es vol dir que eren més resistents a oxidar-se i es generaven menys espècies de dients conjugats, que són les espècies oxidades que es van acumulant al llarg del temps. Com dic, l'oxidació, el paper antioxidant, no semblava estar al darrere de la propietat antiheterogènica de la nicotinamida, perquè a la dosis més baixa les lipoproteïnes heterogèniques dels aïllades i analitzades dels animals administrats amb la dosis més baixa de nicotinamida no tenien aquesta propietat de preventora de l'oxidació, com la que mostraven les lipoproteïnes dels aïllats de ratolins a partir de plasma de ratolins alimentats amb una dosis més alta. Per la qual cosa vam passar a un altre mecanisme heterogènic, que és la inflamació. Vam avaluar diferents citoquines circulants i vam veure que no hi havia canvis significatius, malgrat una tendència a la disminució en algunes interleuquines inflamatòries, però hi havia molta dispersió. Però sí que vam trobar que la interleuquina 10, que és una citoquina antiinflamatòria, els seus nivells estaven augmentats de manera significativa en els ratolins tractats amb la màxima dosis. L'anàlisi de l'expressió gènica del TNF-alfa, en aquest cas, i de la interleuquina 10, també es va analitzar en artèria aorta dels ratolins tractats i la vam comparar amb els no tractats, i es va observar que només els nivells d'expressió gènica de la interleuquina 10 es trobaven significativament augmentats en aquells ratolins que rebien la màxima dosis, no trobant tampoc canvis significatius en la dosis intermitja. Per tant, semblava que tampoc estàvem atinant amb el mecanisme en aquest cas. Però de totes maneres vam anar una mica més enllà i vam analitzar l'abundància de proteïna d'una representant de citoquina proinflamatòria, que és el TNF-alfa, i la interleuquina 10 antiinflamatòria en immunohistoquímiques d'artèries aortes, i vam trobar que els ratolins tractats, i ara sí els tractats amb la dosis més baixa, tenien una disminució significativa en els nivells del TNF-alfa i un augment significatiu de la seva abundància relativa en tots dos grups de ratolins tractats amb nicotinamida, demostrant-se, suggerint que la resposta antiinflamatòria induïda per la nicotinamida era la via principal que explicava l'efecte antiinflamatori i antiheterogènic observat en els ratolins tractats. A banda en l'artèria, aquest efecte també es va trobar en altres teixits. El teixit adipós, en un model que ha estat alimentat amb una dieta rica en greixos, augmenta la seva acumulació, i vam avaluar en un model d'obesitat induït per aquesta dieta rica en greixos també l'efecte de la nicotinamida sobre marcadors d'inflamació en aquest teixit. Un indicador histològic d'inflamació és aquestes estructures que se li diuen crown-like structures, que són estructures similars a corones, que són acumulacions de cèl·lules del sistema immune que s'acumulen al voltant de la cèl·lula que s'està morint. Genera, histològicament, això genera un aspecte com de corones, perquè embolcalla la cèl·lula, s'acumulen aquestes cèl·lules al sistema immunitari al voltant de la cèl·lula que està, diguem-ne, morint-se. Vam observar en aquest altre teixit que l'administració de nicotinamida disminuïa la proporció o la quantitat d'aquest tipus d'estructures de manera significativa en comparació als ratolins no tractats.
observant-se una tendència a la disminució en els ratolins tractats amb una dosi més baixa, però gairebé significativa. Això alhora es va trobar associat un altre cop a una inducció de l'expressió de la citoquina antiinflamatòria interleuquina 10, no observant-se canvis en l'expressió de TNF-alfa, malgrat és més important l'anàlisi d'aquestes citoquines en forma d'abundància de proteïnes que en expressió, la inducció de l'expressió de la interleuquina 10 ja delatava que hi havia un efecte antiinflamatori molt potent marcat en aquest teixit adipós extret dels ratolins tractats amb la màxima dosi de nicotinamida. Un altre aspecte a destacar és l'expressió del CD68. El CD68 és un marcador de macròfags residents en teixit adipós també, i es va trobar significativament disminuïda la seva expressió relativa en els ratolins tractats amb la màxima dosi de NAM en comparació a la resta. A banda del paper sobre l'arteriosclerosi i sobre la inflamació en el context d'arteriosclerosi, però també la inflamació del teixit adipós, el NAD també és molt important en una altra patologia que està molt associada a la diabetes mellitus, que és la neuropatia diabètica, que és una malaltia que tradicionalment se l'associa amb un dany microvascular que genera un dany en els nervis, i això precedeix les ulceracions i amputacions d'extremitats característiques en pacients diabètics. Doncs bé, en el context dels nervis també s'ha observat que en les neurones i en les, dels, del, dels, dels, de, en models experimentals de diabetes s'ha observat que hi ha una disminució també del contingut en NAD, i això afecta la dinàmica mitocondrial en aquests teixits. I això s'ha obtingut en models experimentals de diabetes, vale? En el que la senyalització de la insulina es veu alterada. Un altre cop, NAD esdevé una diana, és a dir, un pensa que restablint els nivells, el contingut en NAD d'aquestes neurones podrien, o en els nervis d'aquests pacients, podríem doncs, restablir la fisiologia normal, que li és normal, i hi ha una hipòtesi de treball que s'està estudiant, encara no tenim resultats, en els que mitjançant l'administració de NAM, que aquí s'abrevia com a NIC, o directament de mononucleòtid de nicotinamida, té efectes no només en molts teixits, sinó també a nivell també del cervell. La nicotinamida en aquest context ha estat investigada molt recentment com un citoprotector de neurones a través d'un efecte antiapoptòtic fonamentalment, però també regulant la dinàmica mitocondrial en aquestes neurones. Bé, això són una línia d'estudi que està començant, us l'he mostrat com un petit apunt de que d'alguna manera l'efecte també d'activador de les sirtuïnes a través de NAD i mitjançada per nicotinamida podria també tenir un paper en el tractament de la neuropatia diabètica també. Us mostro en aquesta diapositiva, ja per acabar, les conclusions de l'estudi. L'administració de nicotinamida no només va provocar una disminució en l'adipositat, que en un altre seminari ja vaig explicar que era deguda a un augment del metabolisme energètic en el teixit adipós d'aquests ratolins, sinó que també va augmentar els nivells de NAD en aquest teixit. Això no us ho he mostrat, però era derivat d'aquest estudi previ que comentava, i això està associat a una disminució de la inflamació. Vale? I alhora, en un model experimental d'arteriosclerosi, es va veure que hi havia una disminució en l'àrea de lesió arteriosclerotica en aquells ratolins tractats amb nicotinamida, independentment de la dosi, a més a més. Voldria agrair a tots els col·laboradors que han fet possible diferents parts d'aquest estudi, sense els quals
no hauria estat possible. És un estudi, podríem dir, multicèntric, en el que, clar, us he mostrat només una petita part dels resultats, aquells que cenyint-me només aquells de l'efecte antiinflamatori de la nicotinamida, però estem abordant molts altres efectes en diferents contextos metabòlics. I res, aquest seria el nostre objectiu. Hi ha resultats previs amb altres derivats de la vitamina B3, que és el mononucleòtid de nicotinamida i el ribòsid de nicotinamida, que ja han demostrat un augment en la funció ocular i la funció cognitiva com a resultat d'una millora en la protecció de les cèl·lules neuronals en aquests animals tractats. I això és tot. Moltes gràcies per la vostra atenció. Estaré disposat a contestar les vostres preguntes. Molt agraït, doctor Julve, i gràcies per aquesta magnífica xerrada. Jo voldria destacar aquesta darrera diapositiva que el doctor Julve ens mostrava, de tot aquest seguit de grups de recerca, que una vegada veiem més que la recerca sempre necessita de col·laboració, i aquesta és una de les claus per abordar i per comprendre senzillament els mecanismes tan complexos que el nostre cos té per poder senzillament funcionar. Bé, tenim algunes preguntes. Algunes preguntes, com és, la primera és a nivell del temps, és a dir, aquest tipus de recerca, quan penseu que podria arribar a tenir un resultat efectiu i que d'alguna manera, després de que ara estem treballant en ratolins, o sigui, primer a nivell experimental, laboratori, després en ratolins, veieu a més primer el temps i després també ens pregunten senzillament, després penseu que això pot ser d'interès per al sistema, per la farma, per la indústria farmacèutica? Sí, i tant. Hi ha estudis molt recents, tot això és recerca molt recent, l'ús dels precursors ha anat, han proliferat els estudis en l'última dècada i tots aquests estudis majoritàriament són fets amb models experimentals. En els últims anys, el 2019, 18 i 19, han sortit estudis ja en els que s'avaluen efectes de tolerabilitat d'aquests derivats en humans i primers efectes metabòlics molt bàsics també en humans. Són estudis molt incipients i encara queda molta feina a fer, però almenys estan sortint ara mateix, vull dir que segurament sí, clar, hi haurà una traducció en la indústria, per exemple, alimentària, doncs, com a suplements d'aliments o nutricionals, doncs, pot tenir un paper molt important. Sí, i tant. És que una de les segones preguntes que ens fan essencialment és aquesta. Vos heu posat l'accent amb el que són els processos d'oxidació. Els processos d'oxidació, evidentment, són els que acceleren l'envelliment, l'envelliment celular i, evidentment, per tant, el nostre envelliment, en la mesura que, nosaltres podem, a través d'aquest tipus d'àcid, a través d'aquest NAD, incorporar d'una manera molt més efectiva, a la nostra dieta, o a través d'uns suplements, doncs, evidentment, podem alleugerir això. Llavors, en aquest sentit, una de les preguntes era, totes aquestes dietes antiinflamatòries que existeixen en aquests moments, a través del que són els líquids, begudes i tot això, penseu que això, ens pregunten, penseu que això és efectiu o... Els probiòtics i prebiòtics. Probiòtics, prebiòtics, sí. Tot això, sobretot relacionat amb el que és la microbiota, etc. Sí. Bueno, s'ha descrit que la nicotinamida, per exemple, és un prebiòtic en tant que modula la microbiota intestinal.
l'estudi que he mostrat sobre protecció, efecte antiinflamatori sobre l'intestí en models d'inflamació intestinal, aquests efectes s'obtenien a través de canvis favorables, descriuen els autors, en la microbiota intestinal. Per tant, sí, realment té un efecte, la nicotinamida és probable que tingui un efecte indirecta via microbiota intestinal i potser també directa perquè és absorbida, es troba en sang després d'haver-se consumit i té efectes també a diferents teixits, és convertida en NAD en teixits i pot tenir efectes també favorables, és a dir que l'efecte és dual. En aquest cas particular podria tenir un potencial com a prebiòtic? Sí. Però bueno, fa falta doncs, això demostrar-ho i no sé el tipus de dietes i altres prebiòtics o jo aquí no ho conec, no sé, no sabria dir. I en relació a tot això també heu fet al principi, heu parlat del que és ara evidentment estem vivint i estem patint malauradament pues la pandèmia de la Covid, d'aquest virus, però hi ha altres tipus de pandèmies, com és la pandèmia del que és l'obesitat, del que és l'obesitat i per tant una de les seves derivacions que és la diabetis. Hi ha estudis en els quals s'està parlant de que senzillament el canvi de dieta de la dieta tradicional molt més, diem-li, entre cometes, mediterrània, és a dir, pues diem-li llegum, verdures, fruites, oli d'oliva, etc. A altres tipus de dietes, més el tema de molt precuinat, etc. Senzillament està accelerant que senzillament, bueno, pues, en fi, que hi hagi moltes més persones que tinguin més sobrepès. Penseu, des del vostre punt de vista, penseu que veritablement estem en un camí de com s'ha viscut en altres països, com per exemple els Estats Units, on evidentment ja es coneix que l'obesitat és veritablement una pandèmia amb uns efectes també devastadors. Penseu que en aquests moments la nostra societat catalana, espanyola, ibèrica, com veieu vos, des del vostre punt de vista, es fan suficientment campanyes per tal d'introduir el tema fruita, el tema de no menjar processat, etc., per tal de combatir, per exemple, aquesta qüestió tan greu com es parlava el doctor Jule de dir, escolta, és que les diabetis poden arribar a les amputacions, poden arribar a una amputació d'un dels membres de les cames, etc. Aviam, les pautes nutricionals sí que és veritat que han canviat, s'han canviat durant els últims anys i s'ha descuidat la dieta, el consum de dieta tradicional i l'augment de la cuina processada, però està en la voluntat de cadascú de seguir unes pautes més saludables, nutricionals més saludables. Això també és una qüestió de temps, s'ha de vèncer la mandra, i diria que s'ha de fer d'alguna manera caçar, s'ha de caçar amb un augment de l'exercici moderat, que també és no només és la pauta dietètica, sinó també és el sedentarisme, és un altre factor ambiental que podria, de pauta de comportament que podria d'alguna manera, bueno, que se sap que s'associa també al guany de pes si no es fa exercici moderat. Però clar, no sé, les pautes nutricionals depenen de cadascú, no, això no sabria dir. Sí, a nivell del context espanyol, sí, es va més a menjars precuinats proporcionalment, però tampoc estic familiaritzat en els estudis que apuntin a això. I una darrera pregunta que tenim, a nivell del que és la vitamina B3, que esteu de llunces, dèieu que nosaltres estem d'alguna manera amb la nostra dieta proveïts i que tan sols en situacions d'hambruna, llavors aquesta vitamina B3 generalment en què es troba? Sí, quin tipus d'aliments, per exemple, es troba? En fruits secs, en peix? Es troba en cereals, en carns, peix, en quantitats, amb una dieta equilibrada, menjant de tot tipus d'aliments, tens una dosis suficient per no d'alguna manera desenvolupar símptomes o síndromes de deficiència.
no s'arriba en una, com he dit, en una societat com la nostra, no et mors de gana, estàs proveït d'aquesta vitamina en quantitats suficients com per no desenvolupar deficiència. Una altra cosa és incorporar-la o suplementar-la, que seria, de fet, ja s'ha provat en aquests estudis clínics que dic que estan sortint a hores d'ara, però són molt recents, s'està provant l'impacte de la suplementació en humans de ribòsid de nicotinamida, que és un dels derivats de vitamina B3 que he parlat abans, i del mononucleòtid de nicotinamida, que és més estable que el ribòsid de nicotinamida, però ambdós són molt cars de purificar i, per tant, d'utilitzar com a suplement alimentari. En qualsevol cas, estudis, assajos clínics que s'estan fent demostraven que l'efecte no perdurava al llarg del temps. Són estudis molt preliminars i requereixen de més investigació, però sembla que hi ha altres components, podria ser una ajuda a altres pautes nutricionals, però clar, no, igual per se no té resultats tan espectaculars com els models animals, com l'efecte que estem observant en els models animals utilitzats. Val a dir que les dosis utilitzades en els models experimentals són dosis farmacològiques, no són dosis equivalents a les, diguem-ne, nutricionals, dintre dels marges nutricionals que s'administren en humans. Més que res perquè d'alguna manera portes el sistema al límit per veure, per delatar, per revelar, diguem-ne, els mecanismes a través dels quals actua aquest derivat. Llavors, amb aquest probablement sentit, per això, en part, els estudis en humans en dosis tolerables i baixes no acaba de tenir un efecte tan espectacular com el que es troba en model animal. Però bueno, tot és treballar-ho. Llavors, en aquest sentit, la senyora Elisenda Olivella ens pregunta com es podria administrar aquest NAM, és a dir, a través de via oral, en quina sí, dosis, sí, hi ha senzillament resultats sobre aquest procés ja en humans o encara... Encara no n'hi ha, és una vitamina hidrosoluble, s'absorbeix molt ràpidament, no és... Bueno, també es metabolitza molt, molt ràpidament, és un desavantatge, però es troba, com he dit, en cereals, els cacauets, en fruits secs, es troba també en pit de pollastre, i es troba en molts aliments, en salmó també, vull dir que es troba en diferents proporcions, evidentment, però es troben suficients quantitats en aquests aliments. Clar, com a suplement alimentari no s'ha provat, no s'ha avaluat la seva eficàcia ni antiobesitat ni antiinflamatòria encara en humans. Ara bé, tot és qüestió de posar-s'hi. Sí, sí. Bueno, una de les problemàtiques que d'alguna manera aquí també s'ha posat de manifest en algunes de les xerrades és, per exemple, el tema d'aquesta vitaminosis, és a dir, aquesta filia per prendre vitamines, de vitamines, sobretot quan, en fi, determinades campanyes d'alguna manera pues, indueixen a la població que s'han de prendre vitamines, llavors, pues, clar, de vegades aquestes vitamines tu ja les tens i tens una determinada dieta i això. Bé, pues, ho deixarem aquí. Moltes gràcies per les seves preguntes, moltes gràcies sobretot al doctor Julve, sobretot animar-lo a que continuï i que ben aviat, millor dit, el més aviat possible, nosaltres puguem trobar ja que aquest tipus d'àcid, senzillament, ja veritablement pugui sintetitzar-se d'alguna manera i llavors pugui arribar-hi a nosaltres, a més del que és el tema del que és l'alimentació a través d'altre tipus de productes per tal de poder fer un ajut més gran a determinat tipus de malalties. Això. Moltes gràcies per ser-hi aquí. Els convido que la darrera conferència serà el dilluns 14 de desembre i tractarem una qüestió que és de molta actualitat, que és senzillament viure en ciutats saludables.
aquest, tots sabem en aquests moments que el, en aquest cas de l'Ajuntament de Barcelona hi ha una polèmica important al voltant del tema del cotxe, al voltant del tema d'un més gran ús de la ciutat a nivell de poder ser, fer zones per caminar, zones per ciclistes, carrils, etc. Dos especialistes de l'Institut de Salut Global, l'IES Global, senzillament ens parlaran d'aquest aspecte, de la, ens reflexionant i ens parlaran de tot el que comporta viure i treballar per tenir una ciutat molt més saludable. Per tant, gràcies, sobretot cuidi's molt, molta salut, molta sort, molta cura en aquests dies, perquè evidentment tots plegats no podem baixar la guàrdia ni molt menys. Gràcies per ser-hi i els tornem a veure el dia 14 de desembre a les 6, de, a les 6 del vespre i moltes gràcies al doctor Julve per la seva magnífica explicació i sobretot animar-lo a continuar amb aquesta recerca que, poder, que hem pogut veure que no és gens senzill poder arribar-hi a comprendre tot aquest seguit de mecanismes que estan al voltant del que és la inflamació. Per tant, gràcies, gràcies, bona tarda a tothom. Gràcies. Sí, moltes gràcies. Thank you.